per començar, els resultats del projecte iguals. És un plaer comptar amb la vostra presència en aquesta jornada dedicada a compartir l'experiència, els aprenentatges d'un projecte que posa al centre les persones i el rol del suport entre iguals en els processos de recuperació i salut mental. I d'això es tracta, persones amb experiència pròpia en salut mental, formades especialment, ofereixen suport, orientació i esperança a altres persones en el seu procés de recuperació. Avui volem agrair especialment la presència d'autoritats, professionals, entitats col·laboradores, persones participants del projecte, familiars i totes aquelles que avui ens acompanyen. Durant aquesta sessió coneixerem els principals resultats del projecte, explicarem experiències en primera persona i compartirem una mirada sobre el futur d'aquesta iniciativa. Per començar aquesta sessió, que quedarà gravada per després poder compartir, donarem pas a la benvinguda. Ens acompanya Claudi Camps, director de la xarxa de salut mental i addicció de Girona, comarques d'Elies, la Núria Martínez, directora de la Fundació Vista, i la Xènia Albà, cap d'innovació d'IDE en representació del Hub d'Innovació Social i Sanitària. Endavant, és el senyor Claudi Camps. Professor. Una mica d'introducció. Bé, bon dia. Soc a fer la presentació i la benvinguda. Per tant, la benvinguda als nostres presidents, de l'Elisa, d'Elies, de l'Associació de Famílies, i no sé com de suport també, si no en tindrem després. Per tant, els companys de l'ecosistema de salut mental, que fa uns anys que no han fet bastantes vegades i que crec que hi ha una direcció, gràcies a tots els que esteu aquí. I a vosaltres que són avui. I també us vull agrair molt la presència de tots els representants dels serveis de qualificació comunitària, l'Hospital de Dia, allà on han fet pràctiques, els nostres agents de suport individuals que han anat formant. I també la Cristina, que és la nostra primera agent a línies, a la xarxa de salut mental. I bàsicament, com després explicaré tot, no diré que ja no sabeu, però sí que simplement avui m'agradaria ressaltar l'enorme importància de dins l'ecosistema. Moltes vegades la xarxa de salut mental, els suports guies, som, jo diria que tenim com més ressò a vegades de elèctric, no? I en canvi, la Teresa no seria que no tindrà, perquè la feina que fa és imprescindible, és valuosíssima i en molts àmbits, no? Perquè no és només l'assessoradora, no? És l'experiència, temes com aquest que estem veient, no? De la manera que toca el model de recuperació, d'una manera més molt valenta, molt arriscada, i aquest nivell de compromís i de centrar-se realment, no? Que són les persones vulnerables, no? I els problemes més greus, més complexos, doncs no és comú. Moltes institucions que vulguin ser semblants tenim moltes vegades que tenen tendència a vegades a fer mecanismes de supervivència i de no centrar-se realment on toca, no? I on hem de posar els esforços més importants, no? Perquè a vegades més complex, que sigui per tots nosaltres. I jo crec que sí que volia simplement avui posar-ho en valor, perquè realment la tasca que fa l'Elisa és de medalla al mèrit o de ser reconeixida a tot arreu. Però bueno, disculpeu, però és que algú ho havia de dir, no? I llavors, que tinc la Núria, i realment de veritat, jo crec que tocava i que heu fet, que és innovador i que són pioners, no? Que, bueno, també major i es va dir, no? Que sense ell, doncs, també és una orquestra, que hi ha una orquestra a l'ombra, i que si no fos per ell, doncs, molts d'aquests projectes, doncs, tampoc sortirien com surten, no? És una persona que hem d'agrair, no? Aquesta col·laboració, jo crec que ha resultat en aquest projecte tan exitós i que marca el camí. Per tant, gràcies a tots vosaltres, els professionals, que compromís de la nostra implicació i que és el camí, no? I ja està. Moltíssimes gràcies i endavant.
terme, a vegades sí que és veritat que, diguéssim, els aplaudiments se'ls emporten liats i suport. O sigui, jo estic totalment d'acord amb això. Bé, doncs, donar-vos les gràcies per estar aquí avui amb nosaltres. La veritat és que es fa molta il·lusió compartir amb vosaltres els resultats del projecte Entre Iguals. Hem volgut fer aquesta jornada en un format petit i senzill per poder explicar amb tranquil·litat quin ha estat els nostres aprenentatges, quins han estat els resultats. Perquè durant aquest any hem tingut l'oportunitat d'explicar el projecte en molts llocs, però sempre hem anat una mica, diguéssim, encursetats dintre del temps que teníem, no? 5 minuts, 10 minuts, que ens semblava, com ja ha dit en Claudi, que és una experiència prou important per dedicar-li 2 hores a explicar una mica quins són els resultats, quin aprenentatge hem tingut i el que hem volgut fer. Abans de tot per això, jo sí que també voldria fer un agraïment. Hauríem d'haver canviat la caràcter i totes ens dic benvinguda a dir agraïments, no? Perquè jo sí que volia agrair, sobretot a l'IAS, perquè quan li vam explicar el projecte va entendre de seguida el que nosaltres volíem aconseguir i de la importància de posar en pràctica aquesta figura i tenir indicadors que permetessin poder-la avaluar. Per tant, us volíem donar les gràcies. I, evidentment, també donar les gràcies a la Xènia, a la representació del CIS, perquè sense ells, sense el seu suport, a través de la seva crida que van fer de la desinstitucionalització, no hauria estat possible. Bé, jo ara us explicaré una mica el per què DISA ha tingut interès en aquesta figura, no? El per què va néixer aquest projecte. Nosaltres som plenament conscients que el suport Entre Iguals no és una idea nova i que, de fet, hi ha moltes entitats, molts professionals i moltes experiències internacionals que treballen i que han demostrat de la importància de l'experiència viscuda en els processos de rehabilitació de salut mental. Per tant, nosaltres no podríem ser ni innovadors ni crear una cosa del mateix. Nosaltres el que havíem vist, el que ens semblava, és que amb les experiències que nosaltres havíem vist, faltaven 2 elements, que és el que de fet ens va motivar a portar a terme aquest projecte. El primer és que faltava un itinerari complet que permetés passar de l'experiència personal a una professió. I això volia dir doncs, que la persona es formés, que la persona tingués una certificació oficial i que la persona tingués un lloc de feina per desenvolupar. Això és una de les coses que nosaltres veiem que no s'arribava mai ni a la certificació oficial ni a la professionalització. Això és el que a nosaltres ens preocupava. I en segona banda, el que també veiem és que hi havia una manca d'evidència, de generar evidències. Moltes vegades sabem que una iniciativa funciona, això ens passa molt en el sector social, potser no passa tant a salut, però a nosaltres ens passa molt, però nosaltres sabem que allò funciona, que allò va bé, perquè ens ho diu l'usuari, els professionals, l'entorn, les famílies, però no podem demostrar-ho perquè no tenim les dades, perquè prou de feina tenim per tirar endavant els projectes i no tenim les dades. I per això vam dir que aquest projecte ha de tenir aquest tema d'avaluació per poder comentar, o sigui, a l'hora de parlar amb les administracions o el que sigui, començar a dir que efectivament això és una cosa positiva i que ajuda al seu objectiu. Per això vam incorporar tots aquests temes d'avaluació, que és la part desenvolupat en Jordi, perquè jo us dic que els àmbits socials ens posen aquestes coses, per tant va ser el que l'IAS ens va ajudar. No ha estat gens fàcil arribar fins aquí. Us puc assegurar que aquest projecte podem presentar 7 vegades a la Generalitat de Catalunya i 7 vegades que ens han atorgat, perquè consideraven que no era necessari, que des d'una entitat social això no es podia desenvolupar. Bé, les excuses eren variopintes, podríem dir. Però sí que és veritat que veiem ara que hi ha un canvi dintre l'administració i que han començat a veure la llum una miqueta i sembla que tenen un cert interès. I per això també ha arribat segurament en el moment en què tocava. Ha sigut perquè veurem com l'administració desenvolupa aquesta figura, que això jo personalment no les tinc totes, però bé, en tot cas penso que hem fet un pas endavant. El nostre objectiu, heu de recordar que la Fundació DISA, un dels seus objectius, en té 2, un és l'habitatge, l'altre és la inserció laboral, I nosaltres havíem vist en aquesta figura una potencialitat molt important per donar feina a persones amb problemàtica de salut mental. Nosaltres hi veiem aquí una possibilitat gran de que l'administració obligui a tots els equips que treballen amb
clar amb el projecte és que el coneixement de la primera persona, de l'experiència viscuda, no desplaça el coneixement del professional, però el complementa. I això fa que sigui molt més fàcil i es millori la qualitat de l'atenció de la persona. Per fer que és l'objectiu que hauríem d'intentar tenir tots. I res més, passo la paraula a Cristina. Gràcies. Gràcies. Doncs el primer lloc que voldria agrair, no que ens havia convidat a la Cristina i a Maries, perquè sempre estan aquí i una mica la documental amb membres de l'equip, que toca una mica el secret, no? I va estar aquí a la presentació, no? La sala de supervisió i després venia aquí a dir els resultats. M'agrada perquè normalment a les convocatòries d'innovació acompanyem els projectes en les primeres etapes de construcció del projecte, però a vegades ens falta veure aquesta part final de la presentació de resultats i també veure com passa un temps, els aprenentatges adquirits i com ha anat evolucionant i quin és el futur del projecte. Moltes gràcies per convidar-nos a una reunió d'avui. Com dèieu abans, el projecte de Iguals va ser un dels 10 projectes guanyadors a la segona crida del FIS, que anava entorn a les alternatives comunitàries de l'institucionalització i la promoció de models d'atenció centrats en la persona, la seva economia i la inclusió. La convocatòria del repte continua plenament vigent i ens podem avançar cap a un model que les persones puguin viure de forma més autònoma, més integrada i connectada amb la comunitat. En aquest context, jo crec que el projecte Interiguals encaixava plenament en l'esperit de la convocatòria i així ho van valorar els avaluadors que tenim a la comunitat. I des del primer moment vam considerar que aquesta proposta posava el focus plenament a la part de la desinstitucionalització. I no únicament en serveis o més recursos, sinó en aquesta branca de millorar la relació, el suport mutu, construir aquestes xarxes comunitàries, aquesta capacitat de les persones de transformar la seva experiència en una font de nosaltres. Des del FIS, que jo represento, sempre hem defensat que la innovació no consisteix només en incorporar tecnologies, sinó que moltes vegades simplement crear solucions diferents a aquests problemes. Sovint la innovació consisteix en mirar els reptes des d'una altra perspectiva, donar valor als recursos que ja existeixen, però que potser no els donem el valor suficient i construir noves maneres de relacionar-nos, de treballar i de comunicar les persones. Avui tindrem l'oportunitat de conèixer aquests resultats i també els aprenentatges adquirits i els reptes que s'han anat superant i les experiències de les persones que van formar part. I crec que això és especialment rellevant perquè l'èxit d'un projecte d'innovació no es troba només en els indicadors, que també, de fet, dels grans treballs que fem sempre a l'inici dels projectes que tenim una crida és treballar molt bé els indicadors que avaluarem, perquè el que volem és que les proves pilot puguin demostrar l'èxit, diguéssim, i això es basa en els indicadors que comparteixen sovint les entitats socials, els imants d'aquesta part de veure no volen com ajudar. Jo recordo en alguns equips voler incorporar indicadors entremig de la prova i dir no podeu canviar res, perquè si no podreu demostrar que de la justícia al final hem canviat coses. Llavors, costa a vegades les entitats socials veure això perquè tenen la voluntat d'ajudar a les persones. Quan una persona ha viscut experiències en salut mental, pot transformar-la i hem vist que pot ajudar i donar suport a les altres i això produeix un efecte com un multiplicador. Les persones deixen de ser únicament usuàries del sistema i poden invertir-se i estar com a l'altra banda, a ser més agents actius de suport i de transformació. I això també no vol dir el que nosaltres diem de posar la innovació al centre, la persona al centre de la innovació. No només escoltar-la i tenir en compte la seva opinió puntual, sinó reconèixer el valor de la seva experiència i incorporar-la a la solució. I de fet, quan això ho fem, no només millora la qualitat de vida de les persones, sinó que construïm un sistema més competitiu, capaç de resoldre els problemes existents. I parlant del típic impacte, m'ha fet una mica d'espoiler, perquè no he posat l'idea directament, però també us volia explicar, ja aprofitant l'ocasió, que el FIS ha crescut i ara som IB, som un hub d'innovació per benestar les persones, que incorpora el FIS i també altres iniciatives, i llavors us convido a que reviseu la nostra pàgina web, estem al procés d'explicar-nos d'aquest canvi, per això estem aquí el nom d'IB i el logo del FIS, perquè estem encara en aquesta sopa de lletres de diferents iniciatives que estem consumant. La idea de l'IB és ampliar el focus que tenim al FIS.
anem més enllà, no només tindrem atenció integral, també és un concepte més enllà i del benestar de les persones, que s'hauria de posar en aquest nivell. I la idea és connectar tots els agents de l'ecosistema, ja siguin l'administració, les entitats professionals, però també la ciutadania, per impulsar i obrir aquestes solucions innovadores i sobre el sistema. I de fet el projecte que igual representa molt bé aquest esperit que tenim a nivell del FIS d'entendre la innovació, d'entendre la innovació com una que sorgeix de les necessitats reals i que es construeix amb les persones per les persones. I res, per acabar, simplement voldria felicitar totes les persones que han participat en el projecte. Va ser un plaer treballar amb l'equip de la Mariana, amb el Xevi i amb el Jordi. Ha sigut un autèntic plaer, va ser molt fàcil treballar amb vosaltres i tenir-vos en la pseudografia fenomenal. Res, i gràcies, Lídia. És un privilegi estar avui aquí i donar-te diguéssim una mica aquest projecte. Moltes gràcies. Perdoneu, per no saltar de jo, però he vist ara que com venia una mica improvisant, he descuidat de comentar. I és que ara m'he recordat que fa quasi 20 anys que nosaltres vam començar la primera experiència experts o els meus superintegrals. I en aquest sentit va ser també gràcies a la generositat de l'IS, perquè va començar al servei de la unitat desconeguts, amb aquesta idea. De fet, quan estàvem fora d'aquí, els professionals de l'altres territoris ens deien l'experiment, ens deien com l'experiment, i ho com això, les típiques resistències quan comença alguna cosa, que és novedosa. I aquí tenim en David Martín, que va ser pràcticament el primer usuari expert, el primer amb el que vam experimentar en aquesta experiència, i que també vam veure el enorme impacte que representava als usuaris de les seves intervencions i d'altres professionals, que vam aconseguir que tinguessin una formació. I que, a més, com deia, la lluita sempre ha estat com es reconeixia aquesta figura de la professional sanitària i com podien, si més no, obtenir una remuneració. I gràcies a DRISA i que es van incloure aquestes activitats dins de l'horari laboral, nosaltres podíem dir que hem trobat una fórmula estranya, però perquè a sobre aquesta feina fos remunerada econòmicament en aquest sentit. Aquí ja després de dir-ho, però tornar a agrair a DRISA i a David i els pioners aquesta tasca de fa 20 anys. Moltíssimes gràcies i per poder-ho tot. El primer bloc de la jornada dedicat al resultat del projecte igual. Coneixem com s'ha desenvolupat el projecte, els principals indicadors assolits i els aprenentatges que s'han recollit al llarg de la seva implementació. Per presentar-nos, contem amb la Mariana Comas, psicòloga de la Fundació DRISA, en Xavier Bental, treballador de la Fundació DRISA, i en Jordi Sí, que és cap de programa de la xarxa de salut mental de l'Institut. Com ho veu? Sí, dic que bé que em donen el comandament, el quadre de comandament. Gràcies a tothom per ser aquí, moltes cares conegudes, moltes persones sospitoses habituals. Sé que jo també teniu per un sospitós habitual, crec que algunes de vosaltres m'heu vist passejar aquests mesos presentant el projecte per aquí i per allà, però també és veritat que hi ha moltes persones que tampoc han tingut encara l'oportunitat o el plaer d'escoltar-me. Em sap greu, però m'haureu de tornar a escoltar una vegada més a mi i els meus nervis, d'acord? Simplement el que faré jo és donar una mica més de context en el projecte, encaixar aquesta idea de com es va generar o com la vam voler deixar aquí a Girona, perquè l'ecosistema de salut mental de Girona va ser l'idoni per portar-ho a terme. La Mariana us explicarà més el tema pròpiament de la formació, com es van formar les persones agents de suport, i en Jordi avui sí que entrarà de ple els números, els resultats, els indicadors, les evidències científiques i tota
alguns de vosaltres sabreu, aquesta figura de la gent de suport entre iguals, i com molt bé també ha introduït la Núria, ve de la voluntat d'aquesta professionalització, i a més avui em ve perfecte perquè tenim en David de Martín aquí, que també va fer la David, la Núria del Treure, un dels primers agents de suport a Girona fa anys, que no aquesta certificació, ara ja sí que s'ha certificat. Però és veritat que el que es va voler fer en aquest projecte és professionalitzar el que en David de Martín, per posar-li un nom concret, estava fent. D'acord? La persona que ha viscut un problema de salut mental i que acompanya d'altres persones en el seu procés de recuperació, d'acord? De manera professionalitzada. En David això ja va començar fa molts anys i ara si volgués, i si tingués l'oferta econòmica, s'hi volia dedicar a aquest tema. Estem així, però és un pas endavant. Això és una figura que veiem que des de fa temps, des de l'OMS, s'hi està donant molta importància conjuntament amb els Quality Rights, en aquest coneixement, en aquest enfocament dels drets de les persones amb problemes de salut mental, de conèixer-los, de reivindicar-los. I bé, com nosaltres vam voler deixar aquesta idea de la professionalització d'aquest usuari expert, aquest pacient expert per l'experiència, a Girona. Recordo, ahir estava recordant que fa poc ens va visitar la Laia Arnal, la directora del Pacte Nacional per la Salut Mental, per conèixer l'ecosistema de salut mental Girona. I l'ISA, Suport Girona, Associació de Familiars, la Laia Arnal va quedar molt gratificada en conèixer aquest ecosistema i ens va dir, ostres, aquesta unió que representeu, aquesta sinergia que suporteu entre uns i altres, doncs us hauríem de permetre, us hauríem de facilitar la possibilitat de fer experiments, no? Experimentar una mica, en Claudi parlava fa un moment d'experiment, no? És i no és experiment. Però és veritat que, coi, aquestes sinergies que portem efectivament a la xarxa d'ecosistema de salut mental ens han permès precisament portar a terme aquest projecte. Entre sols perquè també ens facilitava una sèrie de requisits que ens demanava la certificació del CEPE, en el qual ja entrem. D'acord? Per tant, OMS, això ho acabem encarint aquí en el sistema de Girona, i com molt bé també deia la Núria, creiem que el que fa fort en el nostre projecte és aquesta unificació que veiem per primera vegada d'aquesta experiència que va des del reclutament dels possibles candidats a gent de suport, passant per la seva formació, la certificació oficial, que ara us explicarem per què és oficial, desenvolupament de pràctiques, desenvolupament de tallers i finalitzant per la professionalització. D'acord? També contrastant-ho amb altres experiències. És veritat, no inventem res. No inventem res. El que fa fort el projecte és precisament aquesta unicitat, aquest desenvolupament de principi a fi, però no inventem res. Nosaltres vam estar a les jornades de Jornada Nacional Apoyo entre Pares en Salud Mental. De Sevilla, vam estar a streaming, però ens va anar molt bé perquè van copsar que s'estaven fent coses, s'estan fent moltes coses entre iguals arreu d'Espanya. El que sí que vam denotar és que hi ha moltes disparitats, tant en formació com en capacitació, en temàries, en què ens fonamentem, en què no ens fonamentem, en què ara fem en base a la formació, en certificació, en quins rangs, en quina validesa tenen les certificacions que s'acrediten o no, d'acord? En com s'implementa aquesta figura que acaba sortint d'aquestes formacions, no? Quin rol acaba de tenir aquest pacient expert, aquest agent de suport entre iguals. I vam veure experiències molt diverses, molt diverses. Nosaltres aquí a Girona sí que ho vam
ho hem canalitzat a través dels tallers de recuperació i a través de la contractació de l'ACRIS aquí a Llers. Però és a dir, la figura de l'agent de suport individuals, nosaltres l'hem encarat així, però creiem també, com deia la Núria, que se li poden donar moltes formes, es pot adaptar de moltes maneres, a molts serveis. D'acord? Per tant, nosaltres el que volem és seguir potenciant aquesta figura, seguir-la certificant, perquè al final qui tingui una necessitat en la seva xarxa de salut mental, en una empresa privada, en una entitat, en uns equips multidisciplinaris de suport, etc., doncs tingui les possibilitats de contractar aquesta això que us explicarà. A veure si no m'ho com altres vegades anar passant les diapositives. No, està bé així. Les fletxetes em van millor que el mouse aquest tàctil. Tenim a la Xènia i el C aquí de FIS i B. Moltes gràcies perquè ens va servir molt també per focalitzar, d'acord? També, o sigui, la constricció del calendari ens va obligar també a aquesta focalització i a no dispersar-nos. Però també conceptualment, com has comentat, això es va encabir en aquesta crida d'alternatives a la institucionalització, un recurs comunitari més. Nosaltres quan vam presentar aquest projecte ara farà el novembre 24, la presentació de suport, vam passar aquesta mateixa diapositiva, però partíem d'aquests números, d'una institució prolongada que sí, és veritat, que aquí a Girona, doncs això ja és una carrera que tenim feta, però continuen existint institucions prolongades, aquesta xifra de 1.453 en aquell moment, d'acord? Us he parlat de Quality Rights, el model que se segueix utilitzant arreu, doncs ve en conflicte amb aquests drets que les persones amb problemes de salut mental doncs han de conèixer i coneixen, estan coneixent cada vegada més, però també els professionals. D'acord? I a vegades la dificultat està doncs, en com encabir el dret de la persona que està tenint una descompensació amb la urgència que està tenint el professional en entendre la mecanisme, per poder-los dir per exemple. En tot cas, aquí és bastant complicat i cal parlar-ne, per això en un altre... Crec que ens ho pensava una mica per cal potenciar els suports comunitaris. Precisament, a la gent de suport entre iguals, el que es vol constituir és com un recurs comunitari més. Nosaltres teníem certa reserva, certa por al principi de muntar el projecte, de que quan això ho introduíssim en els equips professionals, hi haguessin reserves, hi haguessin certes suspicàcies, certs malestars. També és veritat que potser hauríem d'haver-ho explicat una mica millor, no? Però al final vam veure que quan aquestes persones van acabar integrades les pràctiques i els tallers de recuperació, la cosa va sortir bastant bé. I si podia haver hagut algun dubte en aquest encaix, va acabar desapareguent, precisament perquè és el que us estic dient. Volem que siguin complementaris. Un recurs comunitari complementari, en cap cas substitutori de la feina que s'ha fet a l'equip professional de salut mental. Volem constituir-nos com una pota més en la granja. D'acord? I en això no hi entraré, però és veritat, l'experiència, i ara ja sí que comencem a tenir números, com algun joc hi sortirà a la conversa moltes vegades. Ara ja sí que comencem a tenir números i l'evidència, doncs, si ja anava a assenyalar-vos que efectivament aquesta experiència, aquesta intervenció en primera persona afavorir els processos de recuperació, ara ja podem començar-hi a posar una mica més de fons. Què considerem nosaltres com hem enfocat la figura de la gent de suport entre iguals? De manera molt senzilla i molt compacta. És una persona amb experiència en salut mental, amb problemes de salut mental. Viscuda, d'acord? Jo afegiria que al llarg de la seva vida els ha canalitzat
analitzat, ja ha reflexionat, ha pres consciència i ha après que tenim una convivència saludable, sana, i això li ha permès seguir el seu dia a dia amb una normalitat. Per tant, estem parlant d'una persona amb aquesta característica, que ha arribat a un acord amb els seus problemes de salut mental, per dir-ho d'alguna manera. Aquesta persona, doncs, amb la capacitació, amb la certificació i amb un suport continuat durant tot el procés, s'acaba integrant doncs, en els equips professionals de treball de la salut i de la salut mental comunitària. Tenim professionals dels SRC, els treballadors de RISA, que els hem incorporat en els nostres serveis, tant en les pràctiques com en els serveis de recuperació. Per tant, doncs, és una persona que s'incorpora en aquest servei, de manera professional, en un equip, d'acord? Important, aquesta persona s'incorpora en un equip de treball. I amb quina finalitat? Doncs ajudar a altres persones que estan en aquest procés i que encara no han arribat en aquest pas, en aquest estat on ja ha arribat la gent de suport. D'acord? A través de la seva experiència. Per tant, nosaltres, aquesta és una diapositiva que jo acostumo a donar molta importància. Aquí pot interessar la figura de l'agent de suport. Primerament, creiem que la figura de l'agent de suport, és a dir, la pròpia persona amb problemes de salut mental, penseu que si acaba capacitant-se, certificant-se, incorporant-se laboralment, ostres, estem parlant d'un èxit a nivell personal d'una persona que ha patit, i jo parlo de patiment, m'agrada parlar de patiment, perquè problemes de salut mental hi ha gent que no ho vol dir, però jo tinc problemes de salut mental i, efectivament, en alguns moments ha sigut un patiment important. Per tant, no li trauria importància a la paraula. Un patiment, però, que, ostres, ha servit potser, si hem arribat en aquest pas de la certificació i de la professionalització, doncs potser m'ha servit alguna cosa, no? M'ha servit, jo n'he fet m'he pres consciència i m'ha servit per, ostres, aconseguir un lloc de treball precisament arrel dels meus propis problemes de salut mental, d'acord? A través d'aquesta canalització i, com us deia, incorporant-nos a un equip professional. No sé si em comprareu el terme, però jo a vegades hi penso, em parlo com de revalorització del propi patiment, d'acord? Ostres, el que he passat m'ha servit per alguna cosa, no? I si a sobre convertim-ho en motor d'inserció laboral, una persona amb problemes de salut mental. D'acord? Les xifres d'inserció laboral en persones amb discapacitat i particularment en persones amb problemes de salut mental són les més baixes de totes. Per tant, estem parlant d'una excepció laboral important. Per tant, per aquest agent de suport que ha aconseguit arribar aquí, per a les persones usuàries, en aquest cas nostre concret, dels serveis, dels SRCs, persones usuàries en general, de les xarxes de salut mental, etc. Nosaltres el que creiem que refort a la gent de suport entre iguals és el concepte d'horitzontalitat. Si mireu el logo, crec que és prou gràfic. És entre iguals, o sigui, les persones que s'estan parlant entre si estan utilitzant un mateix llenguatge, es genera un vincle i hi ha moltes persones usuàries que el testimoni ens han donat efectivament en anar per aquesta via, s'ha generat un vincle. Aquesta persona, ostres, m'està entenent, realment li estic parlant d'unes complexitats i veig que m'està entenent, o sigui, ens estem entenent, estem parlant des d'allà mateix. Això què fa? Això facilita d'alguna manera el procés de recuperació i el desmedicalitza d'alguna manera. Aquesta frase m'agrada. La persona usuària veu que la normalització, entre cometes, de la seva vida és possible malgrat les dificultats. La Mariana us en parlarà. Parlem del concepte de recuperació, no de cura.
No confonguem recuperació amb cura. És a dir, és el que us estava comentant abans, és arribar a una entesa amb els teus malestars, a un cert domini, a un cert coneixement que et permeti gestionar-te la teva vida i arribar a una vida plena cap a una normalitat, entre cometes, malgrat aquesta convivència amb tot aquest follon intern que hi pugui haver. D'acord? Per tant, hi pot interessar a les persones usuàries. Què passa? Doncs que si l'agent de suport és efectiu amb les persones usuàries i les persones usuàries es noten una millora en la seva recuperació, això també, disculpeu, això també reverteix en el propi sistema sanitari. Facilita el seguiment dels altres professionals, psicòlegs, psiquiatres, assistent social, etc. D'alguna manera, almenys aquesta és la voluntat, Aquesta és la voluntat i sabem que en alguns casos està sent així. Per tant, el que nosaltres hi veiem és com un cercle, no? És com un peix que es mossega la cua en el sentit que envolta entre l'alimentat del procés. Persona mental, agent de suport, persones usuàries i el propi sistema. I sobretot, com molt us he dit abans, amb la voluntat aquesta de complementarietat en cap cas de ser substitutoris. Que aquesta horitzontalitat, aquesta empatia amb la persona usuària pot fer que l'agent de suport, precisament perquè ha viscut certes coses, arribi a certs racons de la persona usuària que potser el psicòleg o el psiquiatre no està podent arribar, no? Pel simple fet de no patir aquests problemes de salut mental. O, cadascú a casa seva se sap el que passa, no estic dient que psicòlegs i psiquiatres no pateixin problemes de salut mental. Evidentíssimament. Però em compreu la idea, No. Segur que no hi vull entrar. Però entenem la idea, d'acord? Des del punt professional, estrictament, que és de psicòleg, psiquiatre, etc., doncs potser hi ha certes dificultats en arribar a certs racons de la persona usuària, doncs que són més fàcils a través de la gent de suport. La complementarietat vol dir això. La diferència seria que el professional de suport igual està aquí per exercir aquest rol i igual el psiquiatre Efectivament, el rol és diferent. De la ubicació dels rols després parlarem, perquè també ha sigut una cosa que ha portat davant, com s'ubica aquesta figura de l'agent tribal en l'equip de professionals. Entrant ja de ple en el projecte, quan vam començar això en novembre 24, que ja portava alguns mesos madurant-ho, els objectius que ens vam fixar a l'hora de començar van ser aquests. Nosaltres el que vam voler és posar-nos aquest número de formació i certificació d'agents de suport entre iguals. D'acord amb el programa formatiu d'especialitats formatives del CEPE, suport entre iguals, ara us en parlaré, això és el que li dona oficialitat al certificat, a la formació. D'acord? És el que li dona aquest grau de professionals. Voluntat de certificar de persones. Voluntat de generar que aquestes persones sortissin 3 llocs de treball, que són els que es van acabar inserint de recuperació i la crisi avui és exemple viu que per primera vegada hi ha una contractació servei públic de salut mental d'una persona certificada professionalitzada amb aquestes característiques. Per tant, és l'èxit almenys en aquest aspecte del projecte. Les tarees de recuperació, us en parlarà en Jordi, jo no hi vull entrar, però va ser, per plantejar-ho d'alguna manera, de quina forma verifiquem, posem en prova que aquests agents de suport que hem format tenen una incidència real en les persones usuàries. Això és el que ens va permetre desenvolupar tots aquests tallers de recuperació, amb els quaderns de recuperació, amb unes avaluacions prèvies a la intervenció i post a la intervenció, que són les que ens ha generat també, crec, per primera vegada aquesta evidència científica
teva i simplement segur que això de la intel·ligència artificial us sona d'alguna cosa, no? La gent no ha sentit a parlar, jo crec, la gent estem desorientats en aquest tema de la intel·ligència artificial. A mi m'apassiona això ara de metamorfosi una mica, d'acord? Però nosaltres també vam voler implementar aquesta tecnologia en forma de chatbot en els centres de recuperació, de manera que les persones usuàries dels tallers tinguessin en aquest chatbot una eina doncs, que en funció d'unes preguntes que se'ls anaven fent cada dia i la interacció d'aquesta eina, alimentada per ChatGPT, etc., i entrenada amb tot el temari formatiu de la informació que s'havia fet en els eines de suport, doncs reforçava els continguts de la gent de suport envers els usuaris. Abans de donar el pas a la Maiara, i això crec que és un dels punts claus, el que us deia, l'oficialitat d'aquesta certificació ve precisament perquè nosaltres vam acudir al catàleg d'especialitats formatives del SEPE, del Institut de Públic Espanyol, el Ministeri, i allà doncs que hi havia penjada l'especialitat formativa d'Apoyo Interiguales, que crec que era d'incorporació molt recent. Aquestes especialitats formatives estan penjades en aquests canals del CEPE, però no estan desenvolupades. Llavors, l'entitat, etcètera, que els vulgui desenvolupar i que estigui acreditada com a entitat certificadora, agafa aquests mòduls que estan estipulats allà i els desenvolupa, els omple, els emplena de contingut, seguint tota una sèrie de requisits que són els que li donaran la validesa per part del Ministeri, que són els que li donaran aquesta oficialitat. Aquests requisits, ja us ho avanço, hi havia el tema de les pràctiques. S'han de realitzar perquè aquesta formació sigui realment oficial, s'han de realitzar pràctiques en xarxa en el servei de salut mental públic. Com us deia abans, l'ecosistema de salut mental gironí ens ha permès tenir aquesta incorporació de manera fàcil. En aquestes jornades que vam assistir a Sevilla vam veure que aquest era un dels punts crítics en molts dels projectes de treballs que s'estan fent arreu d'Espanya. Per dificultats de comunicació amb els serveis de salut mental, per diverses coses. Però aquí veiem que hi ha una dificultat d'encaix en altres zones geogràfiques i a la zona gironina, doncs bé, tenim d'alguna manera regulada i que ens ha permès tirar endavant aquest experiment. La xifra Mariana, sisplau, que vulguis. Jo abans de començar que volia agafar una cosa que ha dit la Clem Sevilla, que en salut mental no inventem res. Però, bueno, jo crec que això que ha passat i d'altres coses em sembla que ens ha de donar espai perquè passin coses des de lo social respecte a la salut mental i per ajudar les persones que pateixen problemes de salut mental. I part d'aquestes oportunitats, no només ho dic jo, sinó que sempre que sortim de l'ecosistema i parlem de salut mental, la gent agraeix l'espai on poder reflexionar i pensar la salut mental en la vida quotidiana, no? Com salut i no com malaltia. Per tant, aquesta és una línia que crec que és important a ressaltar, perquè si no la cuidem com salut, és difícilment podem fer alguna cosa quan això no funciona. Des de l'equip de formació, dir-vos que el primer pas va ser crear contingut, no? En base a aquest programa que tenim del CEPE, de Mari, que proposa el CEPE, es crea un contingut. Pensant que, primer de tot, incluir el tema de quality rights, no? perquè els participants d'aquesta formació siguin conscients dels drets i deures que tenen, i per tant pensàvem que era molt important introduir això. I a més també com volíem pensar la formació. Creiem que
havia de ser una formació experiencial, vol dir que tot el que puguin aprendre, que sigui a partir del punt de poder connectar-los amb alguna part de la seva experiència, perquè aquesta era una formació que tenia a veure amb el fet que les persones participants poguessin adonar-se de les eines que ja tenien, és a dir, descobrir quines eines podien tenir en si mateixes per poder fer servir per ajudar a d'altres. I per un altre cantó també poder crear noves eines. Per tant, aquest era el punt principal i aquest punt principal tenia a veure amb l'experiència. Per tant, la formació havia d'apuntar més que res amb això. No? Evidentment, hi havia un contingut a seguir, però la idea era fer hiperdinàmica. Evidentment, estava molt pilot i havíem d'una mica trobar la manera de connectar. També havíem d'ensenyar a aquestes persones a cuidar-se, no? Perquè també sabíem que aquesta feina els exposava, no? a reconnectar amb les seves experiències, és a dir, com havia sigut el seu pas per la malaltia, des del diagnòstic, a com afrontar-lo, a com superar-lo, a com recuperar-se. Tot això, tota aquesta reviure aquests moments de la vida tenien a veure amb aquesta formació. Per tant, també els havíem de cuidar, els havíem d'ensenyar a cuidar-los i tot això, de part, no només incorporat en el tema de crear la formació, sinó que la formació era donada per una persona en primera persona. Per tant, també aquesta persona anava a reconnectar amb el seu procés. Per tant, com veieu, era una cosa bastant delicada la que teníem entre les mans i crec que ha estat superimportant el fet que en tot el procés participessin persones que pateixen problemes en salut mental, perquè també la seva experiència ens donava les eines per poder anar creant el contingut. Per tant, creiem superimportant això. Per un altre costat, també el tema del model de recuperació, que està molt present en tota la formació. I que de què parlem quan parlem de recuperació? La recuperació no té res a veure amb la curació, no té res a veure amb no patir els símptomes, no té res a veure amb acabar un cicle, sinó justament apostar per mantenir i fomentar la qualitat de vida més enllà de que estigui en un procés de millorar la meva salut mental. Per tant, és un concepte bastant nou, diguem, i que és molt important a l'hora de poder portar aquest tipus de formacions i que tenen a veure després que aquestes persones farien un seguit de recuperació després del malament. Per tant, aquesta era la part més important i la veritat és que aquesta formació tenia 80 hores de formació teòrica i 80 hores de pràctica. Aquestes pràctiques es farien a través de recuperació comunitària, amb la col·laboració dels professionals, que era tot nou per tots. I aquestes pràctiques tindrien un seguiment setmanal i un seguiment individual setmanal, en tutories, i un seguiment quinzenal grupal. Per tant, això també ens va permetre anar treballant, anar acollint les ansietats, les dificultats o fins i tot els èxits, no? Perquè també passaven coses que volíem compartir i que eren bones i que servien al fer-ho de manera grupal, doncs això també generava com l'intercanvi d'experiències. I aquí el tema també hi havia una avaluació, se'ns demanava des de zero una avaluació. Vam pensar una avaluació contínua que volia dir cada dia que s'acabava la formació es feia un petit resum del que s'havia donat i cada vegada que s'acabava un mòdul s'avaluava aquest mòdul. Aquesta avaluació no era purament teòrica, era per veure de quina manera els alumnes havien incorporat o què havien entès o de quin punt havien entrat tots els conceptes que havíem anat treballant durant el mòdul. Per tant, era una cosa absolutament, continuàvem amb la línia de poder incorporar els conceptes com part de la pròpia experiència. L'avaluació final es va pensar com un portfoli, un portfoli que serviria com memòria de pràctica, com una reflexió sobre la pràctica. I aquest portfoli com s'anava fent? En aquestes tutories setmanals que es feien cada un dels participants, s'anava treballant setmanalment què era el que més li havia agradat, el que menys i què haguéssim canviat.
Doncs això s'anava treballant, les persones anaven reflexionant sobre la seva pràctica i al final, una vegada acabades les pràctiques, feien una reflexió final sobre l'experiència. Per tant, com veieu, tota la formació tenia a veure a posar un marc teòric a la pròpia experiència. Per què? Per poder fer servir això per ajudar als altres. Doncs una mica el que seria la formació i després està el tema de l'assistència, que era important, el 80% en la teoria, 90% en les pràctiques, no només una assistència important en els números, sinó que creiem que és una formació que necessita de l'assistència de la persona, perquè si no assisteixes no aprens. Era molt important ser un participant actiu en aquest projecte personal. I després la qualificació era una puntuació d'apte o no, és a dir, aquí no se qualificava de manera numèrica, sinó si realment la persona havia pogut sostenir tant la teoria com la pràctica, perquè sabem que no és fàcil. O sigui, entenem que per una persona que ha patit un trastorn de salut mental, que ha aconseguit arribar a un equilibri i a una recuperació, a vegades retrobar-se en certs moments ens pot portar al fet de sentir-se que no és el moment. I no significa que mai ho podem fer. Tenim moments de la vida on podem fer coses i moments que poder ens hem de reservar, cuidar-nos i reprendre el nostre moment. I això sempre ho vam estar recordant perquè no ha d'haver un esforç que ens porti a trobar-nos malament. Per tant, una mica el que és el tema de la formació ho vam gestionar d'aquesta manera. Abans de donar-li pas a en Jordi, si em permeteu, per acabar de matar aquesta primera fase formativa i de certificació, i abans de passar als tallers, deixeu-me remarcar, això és un projecte que em sembla que en total van ser uns 10 mesos. Van ser uns 10 mesos a Pinyol, a Xènia 7. La fase aquesta formativa va ser intensa, no sé si gener i febrer, potser un parell de mesos, no gaire més, que sí, Cris, algo de desembre també, vull dir que van agradar molt la idea. Aquest any ho estem fent d'una manera que estem intentant una mica més aire i que tot el que faci que acabi arribant una mica més. Però vull dir, tingueu tota l'estona aquest marc temporal al cap. D'aquesta primera fase, nosaltres, com us he dit abans, ens hem plantejat l'objectiu de certificar les persones. Al final van acabar 5 i 9. En van començar 14. Això vol dir que, com deia la Mariana també, probablement hi havia persones que van detectar que potser no es trobaven en aquell moment idoni que en un principi els podia haver semblat, i que van donar d'alguna manera la formació. Principalment han sigut 9 persones certificades. D'aquestes, 3 contractades per liderar els tallers de recuperació que ara us explicarà en Jordi en detall. I si parlem de l'avaluació que van fer els futurs agents de suport envers les persones que van formar, professionals i persones de salut mental, va ser alta, realment és que va ser alta, 9,3, i va ser molt consistent amb els números. I també la satisfacció global va ser alta, evidentment en alguns mòduls més que altres, i evidentment amb marge de millora en altres aspectes. És veritat que la logística va ser complicada, vam haver d'adoptar decisions molt ràpides i una mica més de repòs mental, per dir-ho d'alguna manera, sí. Ara sí que em sembla que ja comencem amb aquesta segona fase, després de la certificació, amb els tallers de recuperació. Jordi, vinga, per aquí. Tot teu. Vale. Bueno, espera. Sí, el de canvi de lloc, que també. No, és que no t'has dit. Hola.
En primer lloc, sí, molt fàcil. Els exàmens de la segona fase era realment exigent. Ara entrareu en detall perquè fem setembre, octubre, novembre, preparació de tot el tema, diguéssim, de la formació de la CEPE. Comencem el mes de desembre amb el curs de formació. Acabem el mes de febrer i durant el mes de finals de febrer, març i inici d'abril es fan totes les pràctiques, diguéssim, en aquest cas el seu esport que estem fent les pràctiques, però al mateix temps havíem ja de començar a preparar tota la implementació dels tallers de recuperació perquè en un període de març, abril, maig havien d'estar fets els tallers. Els tallers no és que fossin fàcils de fer, sí que eren fàcils de fer, però tenim un objectiu que ens estava marcant el topall. 100 persones, usuaris de servei d'habitació, comunitàries com aquests gironines, havien de fer el seu pla. I aquest pla de preparació anava lligat amb el xat, amb la qual cosa, com ho fèiem si encara estàvem acabant de veure les pràctiques, havíem de llançar el taller de recuperació i havíem de preparar els 3 agents que anàvem a contractar per fer els propis serveis de recuperació. Doncs aquest T3 només té un nom, és aquí, Mariana, aquí Xevi, aquí Mònica, aquí Agustín de Sigaló, Antonio, Tura, Eduard, Susana, Ilan, Marta i els companys que es van afegir per servei laborals. O sigui, era impossible amb 5 serveis de rehabilitació comunitària fer 100 persones en 2 mesos, en 3 mesos. I volíem arribar i volíem guanyar. Si ho teníem molt clar. Llavors, sense aquest equip de professionals que, a més, es van creure que van de ser de reflexió, llavors explicaré a bastament, només ens van creure, sinó que els van programar dins de la renovació, de serveis de rehabilitació, una altra cosa, els portava bojos en aquest sentit, ara no farem, organitzarem qui vindrà, quants dies per setmana. Llavors, això només es fa quan hi ha un equip de l'ecosistema que fa entrenar professionals, que no importa la resta que són, sinó que anem a treballar per aquest objecte comú. I sense vosaltres, això no hauria estat possible. Jo crec que és quelcom que al final un va aplaudir no per resultats, sinó perquè per l'exèrcit professionals sinó que ho hem pogut arribar a fer. I sé que vam patir perquè cada setmana quan feien les tutories de pràctiques estàvem cada dia parlant per anar el segon pas del projecte. Llavors, clar, muntar un taller de recuperació, que són 12 sessions, tal com diu el protocol i la llei d'implementació, que és una per setmana, en 2 mesos. Llavors, què vam fer? Imaginació. Vam fer, vinga, va, fem més coses. Anem a doblar els serveis de rehabilitació, i volíem 5 de mecanismes de rehabilitació, no sabem 7. Llavors, se'ns va acollir. Però tenim uns companys, que és els serveis laborals, que són persones que estan fent la inserció laboral amb experiència pròpia, amb la qual cosa vam dir que ho feu en els laborals també per arribar a aquests 100? Vinga, llavors fer una formació express amb els companys de la laboral, que no tenen els seus noms per agrair-los, però gràcies, perquè va ser tot molt fàcil. I a més, si compteu, 2 sessions per setmana per arribar a aquests 3 mesos a les 2 sessions, i al mateix temps havíem de fer una altra cosa, només serien 3 hores de suport entre iguals, amb la qual cosa o cridàvem a avatars d'intel·ligència artificial per explicar-los, o era impossible. Llavors, em van contractar teles i vam dir, i com ho farem? Llavors vam dir, a mesura que les sessions de suport entre iguals anaven acabant, els preguntàvem si volien participar en el projecte i també els preguntàvem si els podíem contractar. Els trucàvem, és una cosa important abans
de pensar és que van ser 4 agents que ens van ajudar a fer aquests 10 anys de recuperació que al final vam acabar fent en aquests mesos, que hi havia persones que per molt que estiguessin certificades o acreditades no podien ser contractades perquè estiguin contractades pal·liant el que eren les seves prestacions que els sostenien, sobretot pensions no contributives o persones que estaven en baixes laborals si s'incorporaven pal·liant la seva baixa laboral amb una temporalitat. I la seva figura de voluntariat, que està completament, diguéssim, legalitzada en les entitats del tercer sector, van poder participar en aquests 4 situacions iguals, que ens van ajudar a arribar a que poguéssim desenvolupar el projecte. Sense aquest premi no es pot enredar el projecte. Llavors, és important que entengueu aquesta magnitud perquè anàvem amb aquest topall. No? Llavors, si tots ens haguéssim posat a fer flexibilitat, no haguéssim pogut arribar. La cosa, el primer és agrair, perquè que ara només són bones notícies. Llavors, un cop passa l'adversitat, fixeu-vos, a més, els companys de l'ESA, motivats, ens van posar per flexibilitat, els van posar, no, us poseu vosaltres, la hipòtesi de partida era el taller de recuperació farà que les persones creïn el seu propi pla de recuperació. Ho tenim fàcil. Si fan el taller, acabaran fent el pla de recuperació. Però finalitzant aquestes 12 sessions, hauran de millorar amb la seva qualitat de vida percebuda, amb aquesta percepció santonogènica que fa necessitar recuperació, i a més, un 10%. O sigui, volem que realment millorés la seva qualitat de vida percebuda. Després, una millor en la percepció del seu empoderament personal, o la escala, i després també volia que una escala que maneix el procés de recuperació no s'ha conformat en millorar 1 o 2 punts, no, 10 punts. O sigui, igual és l'excel·lència, no? Això amb 2 mesos i mig ja saps, no? Era com reloj màgic. I després, encara més exigent. Com a mínim, 2 a cada 3 persones havien de passar, o 3 a cada 4, havien de passar una etapa de recuperació. O sigui que el propi taller havien de fer que reflexionessin en 2 mesos i que avancessin, que diguessin, jo vull tenir aquesta vida. Doncs ens ho posaven molt fàcil, no? Amb la diversitat, perquè realment ara ho veureu que eren uns indicadors altament però ens han ajudat a fer i aquí una reflexió sobre els indicadors. Els indicadors s'han de posar. Si són factibles de mesurar, els miren factibles. I no ens dona por l'escala de l'objectiu a assolir. Perquè si ens equivoquem no passa res, només és un indicador. Quina és la part positiva? Que hem pogut avaluar amb les persones quin és l'impacte d'aquests anys de recuperació. I ajustem aquests indicadors al que estem obtenint en el nostre dia. I crec que el més important, tothom amb els indicadors es fa molt lío. Els indicadors han de ser medibles i ha de ser útil. Era medible? Sí. Era útil per a les persones? Clar que sí. I després ho ajustem. Què passa a dir que no hem aconseguit només un 50% dels indicadors que han pogut? No passa res. Però ha estat efectiu? És una de les coses que hem après amb aquest projecte. Vam fer una crida a través d'aquest projecte tan bonic a tot l'ecosistema com a president d'Idonies i de persones que volguessin participar de manera voluntària en aquesta recuperació. Aquí els companys tant dels serveis laborals com dels serveis de sanitària vam fer un gran treball per que les persones interessades poguessin participar. Senzillament ens feien un correu electrònic dient qui anava a participar, justament perquè abans del grup havíem de fer aquesta avaluació basal amb aquestes escales, l'escala d'Europool, que hem de mesurar el líder, que llavors abans que ens permetrà dins de poc calcular els costos que ha tingut tot el tema de sèrie de reflexió, que no sé bé, després us ho expliquem. L'escala Marx és l'escala que mesura aquests costos de recuperació, la recuperació, l'aplicament, les diferències de la persona i la responsabilitat. L'escala 6, que mesura l'etapa de recuperació que s'identifica la persona. Una escala d'empoderament i una enquesta de satisfacció dels participants.
Com us he dit, volem fer 5 tallers amb 100 persones. Literalment vam fer 10 tallers per 100 sales de protecció voluntària i a 3 laborals. Vam fer 2 sessions per setmana durant 90 minuts durant 12 hores per taller. I aquí un element interessant. Van venir 106 persones a una sessió informativa que vam anar fent a cada un dels serveis de tramitació i prelaborals. D'aquestes 126 persones van ser 124, 106 van començar a ser de recuperació i finalment, per fer-ho fàcil, van ser 93 persones les que van fer com a mínim 8 sessions de recuperació i van venir a l'avaluació final. A l'avaluació final hi havia persones que van participar a gairebé 12 sessions perquè van decidir que no feien aquesta avaluació final perquè és el seu dret. Sabíeu que aquesta avaluació va ser avaluada pel Comitè d'Investigació Clínica del CEIC d'aquí de Girona i que va ser la seva aprovació. Llavors, aquí la part important és que el perfil de les persones participants era un 53% de dones i un 43% dones. Això és interessant perquè, com veiem recerca, veiem que el 50% són homes i el 30% són dones, aquí tenim un perfil equilibrat, la mitjana de 46 anys, l'estat civil era principalment solter, la seva situació laboral, i aquí és quelcom que hem de tenir en compte, no? Més del 50% de persones que van participar tenien participar. Molt poques persones estaven en una baixa laboral que es poguessin incorporar diguéssim, en un entorn laboral ordinari. Això també s'ha de fer reflexionar sobre i en relació al diagnòstic, que us hem de posar, era un diagnòstic molt reportat i un 50% de persones que han declarat que tenien un trastorn esquizofrènic o I què són això de les lleis de recuperació i quin sentit té les lleis de recuperació dins dels serveis d'orientació comunitària i dins de la que seria els serveis laborals? Això és una cosa realment senzilla. Sabem que les lleis de recuperació surten del projecte Activa per la Salut. És un projecte que el que fa és surt de persones amb experiència pròpia que diuen quins són els elements que es necessita per construir un pla de recuperació personalitzat. La idea és com construeix un pla de recuperació personalitzat segons la meva visió, no segons la visió. Doncs van fer un procés participatiu i on van decidir crear el que seria el manual per la planificació de la recuperació personal i aquest manual, en el moment que van fer l'estudi, estaven aplicant a les universitats comunitària, però la gràcia és que no van poder formar persones individuals que fessin els talls, perquè estan pensant perquè siguin persones amb experiència pròpia. I ho havia de fer amb professionals, diguéssim, de l'orientació comunitària i hospitals. El Sant Pietro, a qui li agraïm la seva generositat, ens va cedir el material del centre estructural per poder fer aquests talls de recuperació i fer-los per primer cop amb persones amb experiència pròpia. I aquest és el gran valor que té. Li agradaria a la gran Sant Pietro que ens facilités tota la informació. El que fan amb els seus de recuperació és això, molt senzill, és una reflexió de com jo puc fer la meva recuperació, tot allò que he après, per exemple, sabem que els de recuperació es donen a les persones amb la seva recuperació clínica, però no funcionant. Ha estat avaluat amb altres entorns i es veu que les persones poden fer aquesta reflexió de quin és el projecte de vida que volen construir. Ajuda a una cosa molt important i que el model de qualificar es diu cada dia, que és l'autodeterminació, que no és més que facilitar que les persones tenir les pròpies decisions, és oferir les oportunitats i que estiguin que és el que han de fer. I els professionals no hem de dir això sí, això no, sinó hem de donar suport a aquesta autodeterminació. Perquè després d'aquesta autodeterminació hem vist clarament que ve l'autodeterminació.
les persones que venen i diuen no. I el que fa la llei de recuperació és justament treballar totes aquestes fortaleses, treballar aquest desig d'aquest projecte de vida i posar-lo en un quadern que la pròpia persona va construir amb quins són els seus recursos que té, els seus recursos personals, els recursos que té el seu propi entorn, o sigui, la seva família, els seus amics, els recursos del professional, els professionals també són recursos que tinc de suport i que també tinc a la meva comunitat, que tinc en el meu entorn, centre cívic, etc. No? Què puc buscar a nivell social perquè jo em pugui mantenir a la comunitat. I també dona molta importància al suport mútu, a les famílies creuats, als grups d'ajuda mútua. El que fa la recuperació és ajudar la persona a reflexionar. Escolta, tu què tens de base, al teu capteniment de base? Quines són les teves eines que t'ajuden al teu manteniment del teu dia? Què fa que tu estiguis bé i que no estiguis malament i que recaiguis? Què fas tu pel teu benestar? Aquestes activitats que et donen vida, no? Però compte, què fas amb aquestes... Què et passa quan tu no estàs gaire bé, no? Quines són aquestes coses que tens al teu dia a dia que pot haver-hi una possible recaiguda, no? I què fas quan realment el dia de la crisi, no? I què fas amb els teus aprenentatges? Què vas aprenent? Què t'equivoques al teu dia a dia? Què vols estudiar? Fa aquest quadern personalitzar-lo, que la persona reflexioni i ho escrigui al seu ritme, no al ritme de l'informació. Aquest és el valor que aporta les tècniques de recuperació i que són coses que amb les companys dels companys del senyor Renta Secretària hem vist i hem observat. I a partir de la quarta sessió implementàvem aquest xat per WhatsApp, ajudant una sessió de formació al final de la quarta sessió de la recuperació, on ells, a mesura que anaven fent el seu propi pla, podien fer preguntes que nosaltres estàvem allà, no? I a més tenien un referent, que era el Xevi, que si hi havia alguna pregunta o alguna contesta que no hagués estat correcta, ens ho podien explicar, perquè nosaltres, com a equip de treball, el que fèiem és que la intel·ligència artificial ens acabés, no? Podia donar un tipus de resposta important. Llavors, vam ja els resultats. Vam fer tots aquests 12 grups aquests grups que van participar en aquestes persones i veure aquests resultats són els indicadors i les etapes. És un resum. Primer, increment d'un 10% de la puntuació de la qualitat de vida a l'ordinador. Veiem que és un 40% les persones i milloren aquest 10%. Avançar una etapa de recuperació. Vam dir un 75%, ens vam quedar amb un 73%. Una persona no va avançar i va fer que no va assolir aquest indicador. Increment de 10 punts en el procés de recuperació. Només un 20%. En 2 mesos, demanar-li 10 punts és com demanar un miracle. No ho demanem ni amb els estudis de resultats o els subscrits. Ens vam quedar amb un 20%. Millora de l'empoderament. Aquí vam posar topall i un 70% de les persones al final del grup van millorar amb l'empoderament. Però anem a mirar d'una altra manera. No ens quedem amb que no hem assolit els objectius. Una cosa que us he explicat és que realment van venir les sessions. Una tendència de més de les famílies de la condició és una tendència molt alta i de satisfacció amb els serveis de recuperació, tant amb el contingut, amb la metodologia, els separadors individuals, que és gairebé un 4. O sigui que s'ho van passar bé i van fer. I van poder fer el seu treball de reflexió. Aquesta és la part interessant. Però mirem d'aquesta altra manera, si diem, escolteu, si no posem aquest topall del 10% amb la qualitat de vida, quantes persones milloren o no empitjoren? Perquè això és una cosa subjectiva. Moltes vegades la recuperació li pot passar una malaltia física, simplement un crit, simplement un retardat i la seva salut empitjora. En aquest cas un 42%, en aquest cas era un 70%, un 70% de les persones milloraven o no empitjoraven.
Si ens quedem amb el 70, estem contents. Si ens quedem amb el 42%, potser no. Però què vol dir? Que el taller de recuperació no funciona a la complexitat de les persones, no? Per un 70%, diguéssim, un manté. Vale? Si parlem de l'empoderament, arribar a un 73% de les persones que viuen el seu empoderament, o sigui, que viuen la seva autoeficàcia percebuda, que tinc una vida, que tinc un projecte de vida que puc tirar endavant, que no fa falta que m'ho digui cap professional ningú, jo ho puc. Això és una meravella, perquè això vol dir que és una de les vides el que tira cap endavant. I si veieu aquí, us hem posat la distribució de les puntuacions, de la diferència de puntuacions abans i després d'aquest procés de recuperació. Si ens quedem amb 10 punts, tenim un 17%. Però si ens quedem amb més de 3 punts, gairebé és un 60%. Què vol dir? Que la teoria de recuperació ens fa pensar i reflexionar sobre el seu procés. I aquest és l'objectiu de caracteritzar la recuperació. És què faré jo amb la meva vida a fora. Una qual cosa vol dir que funciona. I el mateix amb l'avenç de les persones en relació a la recuperació personal. La teoria de recuperació funciona. Però com funciona? Ara ho veurem. Aquí a l'esquerra tenim les etapes. Les primeres etapes en les persones encara no veuen, no? Com l'esperança de la seva recuperació, que són l'oratòria i la consciència. Si mireu en el pres, estem amb un 40%. Però si mireu a la dreta, moratòria i consciència i preparació. Si les mireu les tres, és el gruix, no? El gruix estan en aquestes primeres etapes on les persones el que fan és pensen o no ho veuen clar, però encara no estan a l'acció. La reconstrucció i el creixement són fases de reconstrucció de la seva identitat personal, del seu projecte de vida i de la seva identitat. El que nosaltres estem trobant clarament és que cada cop, si mireu aquí a la dreta, hi ha menys persones en la fase moratòria, hi ha menys persones en la fase de consciència, hi ha més persones en la fase de preparació. Què vol dir? Que el taller de recuperació els ajuda a pensar quin projecte de vida volen i com volen. No es veuen desesperançats, no veuen que la seva vida està tenint una problemàtica amb salut mental no avança. I aquest és justament el que volem assolir amb el centre de recuperació. I fixeu-vos que aquesta fase de preparació és de 26 a 35, que és gairebé passa un 10%, o sigui, les persones es preparen a millorar. Quina és la meva identitat? Què vull fer a la meva vida? I això és el que fa la recuperació, que la persona pugui dir, vinga, puc fer-ho, tinc fortaleses, puc tirar endavant. Llavors, fixeu-vos que quan ho pugem amb científic, si jo tinc aquí a març la puntuació mitjana de totes les persones abans i després, i faig una estadística que digui la seva significació és realista. Què vol dir això? Què vol dir? Si és estadísticament significatiu, ens està dient que, independentment dels indicadors, que aquestes persones estan avançant en la societat. Fixeu-vos també, si jo miro des de la recuperació total, abans i després, 16 la mitjana abans, després 17, és significatiu. El taller de recuperació ajuda les persones a avançar en les seves etapes. En aquest sentit, millora la seva autoresponsabilitat personal, millora la seva identitat, millora el seu sentit d'esperança i millora el seu significat personal. Això és la recuperació de recuperació. Millorar la responsabilitat, o sigui, autodeterminació, millorar la seva esperança que puc aconseguir. Significatiu. Què vol dir? Que els temes de recuperació són eficaços. Sense tenir en compte la fase inicial de recuperació, que és el que són a la fase electoral de l'etapa. Què vol dir? Que un grup, un taller d'aprenentatge de recuperació feta per una persona amb
experiència pròpia i correctament formada i amb suport i supervisió de procés que van fer, ens ajuda no només a la reflexió, sinó amb el seu empoderament personal. Milloren la seva autocapacitat d'autogestió, milloren la seva connexió amb els altres i milloren amb la seva confiança en el nostre propòsit. Sí, això no són resultats científics. Em sap greu, però els indicadors no els necessitem. Els temes de rehabilitació, de recuperació, són efectius. Ens ajuden. I prova d'això és que els companys i companyes de socialització comunitària ens estan incorporant. El chatbot ajuda? Sí. 145 interaccions de conversa, amb 36 fils de conversa, i els fils de conversa anaven en la línia que estem dient, empoderament, autodeterminació, presa de decisions. Per què? Perquè els dubtes que tenim els éssers humans a l'hora de plantejar-nos un projecte de vida són dubtes que no només es preocupen de l'intel·ligència artificial, sinó a tots els companys, als famílies i a nosaltres mateixos. Perquè la certesa mai la tindrem si no tirem endavant amb tota la determinació i fem una cosa que no estem acostumats com a societat. Donar-nos l'oportunitat d'equivocar-nos i no castigar-nos. I això vol dir empoderament i qualitat de vida. Gràcies. Moltes gràcies per aquesta presentació i més enllà d'aquestes dades i resultats, qualsevol projecte d'aquestes característiques pren tot el seu sentit quan podem escoltar les persones davant d'una comunitat de persones. Per això ara iniciem un espai dedicat a l'impacte del suport entre iguals a través de les experiències personals. Ens acompanya la Cristina Rigoco, que és agent de suport entre iguals a la xarxa de salut mental i Centralies, i la Susana de l'Or, que ha participat en el projecte entre iguals. Molt bé, bon dia a tothom. Primer de tot, volia agrair la invitació a participar en aquesta jornada i poder compartir la meva experiència com a agent de suport entre iguals a l'IES. Quan vaig començar a preparar aquesta intervenció, em vaig preguntar què podia aportar jo a un públic que està format bàsicament per professionals de la salut mental i del món social també. La resposta que em va venir va ser molt clara. No us parlaré tant del que és el suport entre iguals, perquè molts de vosaltres ja ho coneixeu, sinó del que significa viure des d'aquí. Perquè una cosa és definir aquesta figura professional i una altra és explicar què representa el parla. Jo soc integradora social de formació. Sempre tinc molt arrelada la dimensió social de l'acompanyament, la defensa dels drets, la participació, la inclusió i el convenciment que totes les persones, independentment de les dificultats que hagin viscut, tenen dret a construir un projecte de vida amb sentit. Però també soc una persona que ha viscut un procés de salut mental. Durant molt temps vaig veure que aquestes dues parts de mi eren com dues realitats separades, no? D'una banda hi havia la professional que treballava acompanyant a persones de diversos col·lectius i de l'altra la persona que havia passat per una experiència que sovint la societat associa a la vulnerabilitat, la incapacitat o la dependència. Quan vaig ser contractada com a agent de suport entre iguals, aquestes dues parts es van trobar. I crec que això és una de les coses més boniques que m'ha agradat de tot. Per primera vegada vaig sentir que la meva experiència no era una cosa que havia de deixar de compte quan entrava a treballar, sinó al contrari, era precisament una part del meu coneixement professional. No perquè el patiment ens faci millors professionals. Considero que el patiment per si sol no ensenya. El que ens transforma és el procés de comprendre, elaborar-lo, formar-nos i convertir aquesta experiència en una eina útil per acompanyar altres persones. Això és, per mi, el suport entre iguals.
no consisteix a explicar la pròpia història. Tampoc consisteix en dir a l'altra persona jo també he passat pel mateix. Consisteix a saber utilitzar la pròpia experiència amb responsabilitat, límits i amb respecte, perquè pugui generar confiança, esperança i una relació diferent. Per això m'agrada dir que la nostra experiència no és només una vivència personal, és també una forma de coneixement. I aquest coneixement complementa el coneixement clínic, psicològic, social i educatiu que ja existeix en els equips. Quan penso en què va significar per mi ser contractada com a agent de suport, m'adono que va anar molt més enllà de una feina. Va significar que una institució confiava en mi, no malgrat la meva experiència en salut mental, sinó també gràcies a ella. I aquest matís és molt important, perquè durant molts anys les persones amb experiència pròpia han estat principalment receptores de cures, intervencions o de decisions preses per altres. Que avui dia una institució incorpori aquesta experiència dins dels equips professionals envia un missatge molt potent. Vol dir que les persones amb l'experiència viscuda també poden assumir responsabilitats, prendre decisions, aportar coneixement i formar part dels equips en condicions d'igualtat. Per mi, això també ha estat una manera de ressignificar una etapa de la meva vida. Allò que un dia vaig viure com una dificultat, avui també és una font de coneixement que puc posar al servei dels altres. I això té per mi un enorme valor personal. Però també crec que té un valor per al sistema de salut mental. Perquè incorpora una mirada que fins fa relativament poc no era present. Una mirada que ens parla de recuperació, de drets, de participació i d'esperança. Moltes vegades em pregunten què crec que he portat durant aquest temps. I la veritat és que no penso tant en les activitats que puc fer o en les tasques que desenvolupo. Prefereixo pensar en allò que la meva presència pot haver portat. M'agrada pensar que he contribuït a recordar que darrere de cada diagnòstic hi ha una persona amb capacitats, desitjos, pors, il·lusions i projectes. Que he pogut aportar una mirada orientada a la recuperació, no només com a concepte, sinó com a experiència possible. Que he ajudat a incorporar preguntes diferents dins dels equips i que també he contribuït, encara que sigui una mica, a reduir alguns estigmes. Perquè crec que una de les aportacions més importants del suport entre iguals no és només el que fem, és el que representem. De vegades penso que l'aportació més important no és el que podem dir, sinó el fet de seguir. Mira, el fet que una persona amb experiència pròpia de salut mental formi part d'un equip professional ja transmet un missatge. Un missatge que diu que la recuperació és possible, que una experiència de patiment no defineix una vida. Que és possible recuperar rols, responsabilitats i projectes. I que també és possible convertir aquesta experiència en coneixement útil per als altres. Treballant en equip interdisciplinari també m'ha ensenyat moltes coses. M'ha ensenyat que cadascú de nosaltres aporta una mirada diferent. Els coneixements clínics són imprescindibles. Els socials també, així com els educatius, ocupacionals, psicològics. I crec sincerament que el coneixement que neix de l'experiència viscuda també ocupa un lloc en aquest mosaic. No substitueix cap altre coneixement, però n'aporta un que ningú més pot aportar. Per això penso que el futur de la salut mental passa per continuar construint equips cada vegada més diversos, on totes aquestes mirades dialoguin amb un objectiu compartit: acompanyar les persones en els seus processos de recuperació. I ja per últim, m'agradaria acabar amb una idea que resumeix molt bé el que ha significat aquesta experiència per mi. Jo no treballo perquè hagi tingut un problema de salut mental. Treballo perquè he pogut transformar aquesta experiència en un coneixement útil, reflexionat, format i posat al servei dels altres. I crec que aquest és el veritable valor del suport entre iguals. No és només compartir una experiència, sinó és demostrar que l'experiència viscuda també pot ser una forma de coneixement professional. I quan aquest coneixement entre els equips, tots hi guanyem. Hi guanyen els professionals, hi guanyen els serveis i, sobretot, hi guanyen les persones que acompanyem. Moltes gràcies. Bon dia, em dic Susana, soc voluntària de ràdio de la Fundació Vista. Vaig fer el taller de recuperació del projecte Entre Iguals
la Fundació Vista l'any passat, a mi em va servir per adonar-me que hi ha persones amb problemàtica mental, jo els dic el trauma, que tenen moltes habilitats comunicatives i empatia. Els vaig veure molt empoderats i empoderades per poder acompanyar d'altres amb les seves vivències personals i aprenentatges de vida. Són capaços d'ensenyar i de qualsevol altra cosa que es proposin, que no hi ha límits per a ells ni a elles, i que són tan vàlids com a qualsevol persona. El contingut del taller va ser molt variat i vaig aprendre una sèrie d'habilitats, tècniques i eines que no sabia, i també em van ser molt útils pel dia a dia. La connexió amb els companys formadors va ser molt fàcil per poder obrir-nos i compartir amb tots les nostres experiències personals. Creem un entorn de confiança. Em vaig sentir molt compresa i animo a altres persones que hagin passat o siguin passant per una problemàtica mental a que s'apuntin a aquests tallers formatius perquè s'hi pot anar molt bé per posar en pràctica noves tècniques per poder fer front a la malaltia. M'agrada la política entre iguals perquè ajuda a visibilitzar els testimonis en primera persona i que són innovadors per a fer front a les teràpies actuals i a més donen opcions laborals d'atenció a les persones que es formen. Moltes gràcies per la feina que fem i endavant. Gràcies, Cristina i Susana, per compartir la vostra experiència. I per últim escoltarem entrevista vídeo en Josep Manel Carrer, que és usuari del Servei de Comunicació Comunitària del Garrotxa, que també ens fa arribar a les seves companys. Abans se sentia. Bon dia, soc en Josep Manel Carrete, soc pacient de la SRC i he fet el taller de recuperació. La Cristina és una noia molt treballadora, se dedica molt a les persones malaltes de salut mental i nos ayuda molt a entendre-ho tot i a fer una recuperació molt maca i molt útil a l'estar en el taller. Personalment, a tu com t'ha ajudat? A mí me ayudó mucho, porque es eines y maneras de poder hacer las cosas muy bien. He notat una recuperación muy buena y he visto que tienen maneras de estar mejor y de solucionar muchas cosas que abans no las podía. Vale. I l'experiència que has tingut amb el taller de planificació de recuperació? Ha sigut molt positiva, molt positiva. Molt bé. A mi m'ha agradat molt. Ha sigut una experiencia totalment positiva i que, bueno, no he trobat res que sigui negatiu, sinó tot el contrari, ha estat molt positiu i molt bo. M'ha encantat molt. Podries donar algun exemple de la part del taller que t'hagi sorprès més o que t'hagi ajudat més personalment? Bueno, és que tot el que he fet ha estat bé. No he trobat ninguna cosa que hi anés malament. Tot el que hem fet, tot el llibre de recuperació, ha sigut molt positiu i molt bo. Són moltes eines per sortir endavant. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies a vosaltres.
Doncs això, en Jordi, si voleu pujar i el públic vol fer alguna pregunta, o almenys el Jordi. No? Cap pregunta? Doncs jo tinc dues notícies. Us pensàveu que entre iguals a acabar. La primera és per primer, que sapigueu que Quaderns de Psiquiatria publica el monogràfic de final d'any, el projecte Entre Iguals, tal com va ser presentat el que és l'entrega final del PIS, els acords de compromís que vam adquirir. Psiquiatria comunitària. Psiquiatria comunitària. Quaderns de Psiquiatria comunitària, o sigui que aquest any el projecte Entre Iguals estarà publicat, és un més que hem adquirit amb nosaltres, o sigui que el vam entrar aquesta setmana. I la segona és, no és que continuï perquè ja estem fent la segona edició d'Entre Iguals, sinó és que volem presentar sense recuperació una revista científica. Llavors, hem estat parlant amb diferents referents companys diguéssim que on ens inspirat el projecte, no ens hem enviat l'article que hem fet del projecte, sinó els he comentat. Llavors em van dir una cosa molt curiosa. Van dir, aviam, teniu aquí un interessant, però teniu un valor. Teniu 93 persones que han fet de recuperació, però no teniu un grup control, amb la qual cosa això us serà molt difícil a l'hora de publicar-ho. Llavors, ja m'ha dit Jordi que saps què està. I el que farem és que avui entrem al CEC una adenda per fer un seguiment a un any del projecte Entre Iguals. Amb la qual cosa, el mes de setembre, passarem, buscarem aquestes 106 persones que van participar a la recuperació i els demanarem si volen participar en un seguiment a un any i quan tinguem aquest seguiment a un any, doncs podem fer la publicació científica que més comprometre a tots els companys i companyes. O sigui que la vida ens està dient no parem Entre Iguals, o sigui que no parem. Una mica dit en Jordi, però que no ha parat perquè aquest any s'està fent la segona edició, que he tingut la sort que està portant la meva companya d'Anna Jiménez, i com que ha fet les vegades el projecte d'allí, i he pogut tornar, i bueno, que sapigueu això, que es continua fent i que, molt bé, estem molt contents, no?, en haver pogut tornar a fer una segona edició. I amb una mica més de pausa. Sí, amb tranquil·litat, aquesta vegada. Aquest cop les pràctiques seran... Hem fet una cosa curiosa, feien 3 hores de classe cada dia durant 4 dies per setmana per acabar. Això a nivell logístic ens van dir que agafava tota la vida i tot el tema de conciliació. Ho estem fent 2 dies de 6 hores, una pausa de mitja hora perquè puguin descansar i poder anar adquirint, i farem les pràctiques efectivament d'octubre, ho farem entre 2 mesos i 2 mesos i mig. O sigui, no farem les pràctiques durant un mes, 80 hores, perquè és realment algú com molt intens i que no donava temps fins i tot ni de fer les tutories i les supervisions. Amb la qual cosa, aquest any ho fem d'una manera diferent. Hem après de l'experiència. I una altra cosa que fem sovint, que sapigueu que estem fent totes les valoracions qualitatives de les entrevistes que vam fer amb en Xevi i amb la Diana, estem fent un article científic i també dels enfoques, diguéssim, de la persona va posar. Tindrem també l'experiència dels professionals i dels
gestionar el curs i les pràctiques i les tesis de recuperació. Una de les coses que sempre calen, o sigui, que no para de continuar. ¿Vale? O sigui, entre iguals podem. Y bueno, una cosa que de ratas, la vamos a estar portant a part com un professional de supporting, però qui està portant la formació dels iguals són la Cristina del Pozo i la Elena Sánchez, dos alumnes ja titulades de la formació anterior. Per tant, anem retroalimentant, no? I també perquè veieu que és una sortida real, no? Això li dona també realitat i consistència. I això. Gràcies primer per convidar-me a participar en l'acte tan ple de contingut i de sentit com el d'avui. Un acte en el que s'ha parlat molt. Jo no vull parlar massa més ja de tots aquests avantatges que tenim a partir de projectes com els actuals. Per les persones que participen, per les persones que empoderades poden poder donar a les persones, pel conjunt del sistema. Vull començar agraint la valentia de participar, perquè s'ha de ser valent per afrontar les pròpies febleses, explorar les pròpies febleses, no és senzill. La majoria dels humans ens sentim incòmodes quan hem de fer aquest tipus d'exercicis, d'explorar-nos a nosaltres mateixos i de mirar aquelles parts de nosaltres que, a més la societat s'encarrega de recordar-nos que han estat dolentes, han estat estigmatitzades, han estat una cosa que la societat no volia conèixer, no volia mirar. Nosaltres mateixos ens autoestigmatitzem en aquest sentit i ens costa a vegades explorar les parts que ens fan patir. Per tant, primer, moltes gràcies als que heu participat i heu fet possible, a través del vostre esforç en aquest autoconeixement, que el projecte fes i més endavant i tingués aquests resultats. També les organitzacions, i aquí vull fer un assenyalament molt concret a l'ISA, dintre de l'ecosistema de salut mental, aquesta paraula que cada vegada utilitzem més per la interacció que hi ha constant entre la Casa Mare, l'Institut d'Assistència Sanitària, la xarxa de salut mental, l'Associació de Famílies, la Fundació d'ISA, Suport Girona, i tots els que a poc a poc anem intentant afegir confiances en aquest entorn, la Fundació d'ISA, perquè ha introduït un element que ens feia falta. I ho ha fet sabent que hi havia riscos. El projecte no era un projecte garantit, era un projecte que tingués com aquests resultats tan bons garantits d'entrada. S'ha hagut de treballar i el risc que no acabés d'anar del tot bé i cremar la idea del suport intraigual del grup poderosa que és, i en canvi la seva valentia i el bon fer han estat capaços de que avui tinguem aquesta realitat ben explicada durant tot el matí, científicament i vivencialment. La nostra experiència millora el conjunt. Jo crec que és evident que des dels primers grans passos per la transformació de l'atenció a la salut mental a Girona, amb la desinstitucionalització, sobretot, però després també l'extensió comunitària, l'intent de proximitat, l'intent que el suport de les persones es trobi més a prop possible d'allà on viuen, transformant entorns. Des de fa
molts anys aquesta transformació jo crec que millora amb la incorporació d'una sèrie d'idees. I moltes d'elles venen del nou esquema de drets humans amb el que ens hem dotat tots. Coses que sabíem, avui les podem relacionar amb l'esquema de drets. Coses que sabíeu les persones que heu participat en el projecte, avui les podeu relacionar amb un esquema de drets. Un esquema de drets, els drets humans, que té un gran repte. Tot el moviment de la discapacitat influent i la discapacitat psicosocial ha de ser conscient que el gran lema que mou aquest esquema de drets és res per nosaltres sense nosaltres. I això té una aplicació directa en l'autorecuperació, aquest procés d'espai suports dintre i en l'entorn per treballar com pots tenir el teu projecte de vida, com pots recuperar les regnes de la teva vida per tirar endavant, utilitzant tot el que se't posa a l'abast, sobretot l'energia pròpia. Però també té una altra dimensió, aquesta és la que hem d'enfatitzar avui. Que seria propositiu. Jo felicito que tornem a tenir noves edicions del projecte Antigual. Tant de bo, en poc temps, això ja estigui tan consolidat que podem arribar a tenir persones treballant en peu d'igualtat i entre iguals al màxim nombre d'equips de la xarxa i de les organitzacions que formen l'ecosistema. Tots anem a aprendre això, a ser capaços d'incloure. Perquè això transformarà moltes mirades de molts professionals, fins i tot d'aquells que arriben més tard en aquesta transformació. Però us he de demanar una mica més. Podeu fer perquè necessitem també que des d'aquesta millora del coneixement propi participeu més en la transformació de la societat que ens envolta. L'estigma està present en molts racons. L'ecosistema i els professionals dels serveis socials de salut mental no són precisament el lloc on hi ha encara hem de lluitar, però al carrer, en tot el món laboral, no està bé. I és per això que sí que és un punt de risc, demanar a gent que ja esteu fent un esforç per vosaltres mateixos, que feu també un esforç per la col·lectivitat, per participar en sentit en transformar les coses. S'ha fet molta referència durant tot el matí a la França Pietro. La França Pietro és una persona que ha treballat des del punt de vista científic per donar-nos eines d'aquests processos de recuperació, però és una activista en primera persona de la salut. I va a reunions de la Generalitat, dels ajuntaments, participa en l'àmbit polític, no partidista, polític, per fer una societat millor. I ho fa des de la seva veu. I algunes persones els incomoden molt aquesta veu, perquè es posa davant del mirall de les coses que encara no toquen. I és per això que, des de la felicitació a totes les persones que heu participat per aquests resultats tan sols que heu aconseguit, m'atreveixo a demanar-vos que aneu pensant en com ens apreteu una mica més. En primer lloc, aquestes entitats de l'ecosistema, activistes, guies, associació de famílies, que també inclou la participació en els seus òrgans, però que pot anar molt més enllà. Per això, suposadament, també hem de millorar la participació en la governança de l'entitat, però m'atreveixo a fer en aquest pas més un punt d'autoorganització per fer arribar la vostra veu contra l'estigma, contra totes les barreres que encara impedeixen la participació plena en la societat, en el conjunt de la societat. I quan s'hagi de fer d'una forma també, no s'ha de molestar. No heu de tenir vergonya perquè expressant els vostres desitjos d'igualtat en la participació algú s'incomodi. Perquè segurament qui més s'incomoda és qui menys té d'enorgullir-se de la seva activitat. Per tant, la meva proposta va felicitat per tot el que hem fet, hem de seguir-ho fent, però hem de fer, m'agradaria que féssim un pas més. I potser moltes de les persones que heu participat en aquest curs teniu més eines per fer aquest pas. I si en alguna cosa us podem ajudar, doncs estar disposats a fer. Fins aquí, moltes gràcies. Bon dia a tothom. Ja al final, quan
fa allò que no es veuen, que són els òrgans de govern, els consells d'administració, els patronats, que fan que les coses tinguin una estructura que permetin que en el temps pervisquin. Em refereixo a Martó, a la línia de l'alt dels consells d'administració, Barcelona, que tenim les familiars. És a dir, hi ha molta gent que dedica molt temps voluntari a les seves funcions. Per tant, gràcies a ells, gràcies als professionals, gràcies als treballadors, gràcies als col·laboradors. Per què pensaria que això tindria èxit? Només diré dues coses més. Perquè quan vam fer la sala de presentació fa un any i mig, suport, amb en Max Marco i jo ens vam mirar i vam dir, és això. Vam dir-ho, Max, te'n recordes? Vam dir, és això. I ens ho vam dir sense cap paraula. Ens vam mirar, amb els ulls una mica entelats i vam dir, va per aquí, això va per aquí. I per tant, ens n'acollem els convenciments de les condicions que van per aquí. És que les coses acaben sortint. Per tant, la intuïció aquella primera la que hem de verificar. I per acabar, deixem-me fer una cosa que a mi m'agrada fer els discursos, perquè poques vegades em donen un micro i ho improviso. Jo soc un fan de la història sagrada i m'agrada molt la història de David i Goliat, sempre m'ha agradat molt. I ara hi ha una bona sèrie a Prime sobre David i Goliat, amb la filla de Clara i parla, mira la cara d'anar, mira la cara d'anar. I vaig mirar la sèrie i vaig anar tornant a llegir la Bíblia, perquè creiem exactament si se n'han anat molt els guionistes de Hollywood de la història, diguem-ne. I és molt curiós el de David, no? Perquè, David tenia un estigma molt gran. David té un passat. Era un fill tingut fora del matrimoni, per això el seu pare el tenia cuidant el cel i el home mentre els fills vivien a casa. Per tant, parlem d'un que va ser gran rei de Juda, que estava amb un estigma allunyat de casa seva perquè un bastat era un bastat. Com que el temps evoluciona i s'han d'enfrontar amb els filisteus i apareix un Goliat enorme, gegantí, no? En Goliat era tan gegantí com l'estigma de salut mental, com la burocràcia que ens envolta, com alguns Goliats que tenim a dins nosaltres que ens perjudiquen a vegades. Per tant, el Goliat estava allà immens, diguem-ne, en les últimes drets de política. I quan en David decideix passar davant i enfrontar-s'hi, el rei Saül fa una cosa que és és l'únic voluntari que sorprèn per aparellar-se amb el gegant. I el rei Saül li diu, home, vestiu-lo amb la meva armadura. I li posen el casc que pesa, li posen els nobles, el vesteixen i el pobre David és que no podia. El carreguen tant que diu, sabeu què? Tragueu un motor que jo vaig construir. I a vegades hem de pensar que nosaltres també hem carregat molt amb molta gent amb problemes de salut. I amb molta burocràcia. Amb molta burocràcia no resolta, amb de les pensions i treball. Amb molta medicació clínica que potser canvia. Amb unes institucions que van tancar perquè no fes falta. Amb uns processos inexistents. És a dir, a vegades hem carregat tant a les persones per enfrontar-se als gegants que tenim, que és impossible de fer-ho. Per tant, a mi m'agrada molt individuals, perquè el que fa és tornar-nos a desvestir. Tornar-nos a reconèixer que estem nosaltres sols, amb un equip de gent, amb una fona i una pedra per mirar de tocar els gegants. I estem entrenats, per això que si una cosa s'ha de més, tirar-los de gegant. Per tant, quan David guanya el moment en què li regala l'armadura que ens separa. Llavors ja acaba. Per tant, és per això que quan estem aquí, nosaltres ja podem dir que ja hem guanyat. Perquè estem guanyant la partida i un cop comences a guanyar, sí que tindrem entrebancs, però dic això que estem en el bon camí i això és gràcies al conjunt de les persones que estem aquí i els que més són per estar amb nosaltres. Moltes gràcies. Finalitzar aquest acte de presentació. Gràcies a tots els que heu participat i especialment a totes les persones que heu fet possible aquest projecte. Ara us convidem a fora a compartir un espai informal mentre gaudim diputats de productes de llista a l'altrança en el marc del projecte agroalimentari de la Fundació Prisma. Moltes gràcies per la participació. Una foto que ara... Si podeu pujar la taula a la Cristina, la
divendres i divendres així que tenim per saber.